Llibre de caligrames ja ha sortit. Està fet a descansar ja. Gràcies a en Julio. I gràcies a en Carles Agmor, que ha fet el pròleg també, que em va engrescar a fer-lo. I llavors es pot comprar, perquè hem fet una edició a Editrons. És un llibre a l'abast de la maneta, amb la relligat vist, perquè així se sap com està fet, i també és una mica una escultura. És allò de... Au, parla, paraula. Veieu? Té de... el seu... 2015, és un llibre que vaig començar el 1999, més o menys. I l'últim caligrama és del 2013. I ara el 2015 apareix. Aquí el text del Carles, que ja podreu llegir. I després ja comença els caligrames, que de fet és com un alfabet, així una mica en un rotllo. I després hi ha un índex